Però Barcelona té hora pública des del 1410, o sigui, des del segle XV, que era el rellotge de la catedral de Barcelona. El rellotge públic comença en el segle XIV per ser una miqueta el centre d'organització de la vida social. És a dir, mercats, entrades i sortides de la ciutat, hores en què es tancaran les portes, que es tornaran a obrir. Té dues campanes que són molt visibles des de fora, una molt amunt, més aviat petita, i una de molt gran a sota d'aquella. El rei de l'Acadèmia elaborava l'hora oficial, treia l'hora oficial de la ciutat i se'n cuidava de que tots els campanars estiguessin a l'hora. Aquella torre doncs, ha tingut les seves vicissituds, té la campana de Gràcia, que ha patit ferides en diversos episodis bèl·lics. Llavors, també és un rellotge amb una forta càrrega històrica. No és gaire corrent que un rellotge estigui empotrat a terra. Aquest és un experiment i marca l'hora en lloc d'agulles, té una sèrie de vidres que s'il·luminen.